L'Espluga de Francolí tindrà piscina municipal aquest estiu, però a causa de la sequera s'ha hagut d'omplir d'una altra manera. L'Ajuntament de l'Espluga ha hagut de traslladar aigua des de la bassa de les Comes per no comprometre els recursos que abasteixen el poble. A través d'aquests camions cisterna es trasllada l'aigua fins a la piscina municipal. Es tracta d'un pou que no està connectat a la xarxa pública perquè no és potable. Així, el 500.000 de litres que necessiten per omplir la piscina no penalitzarà els dipòsits que abasteixen el municipi. De fet, la capacitat de la piscina equivaldria a tot el consum diari de l'Espluga.